A l'Àndalus, segona part. Si vam parlar de les primeres etapes de l'Àndalus, ara parlarem de l'economia. Com no, una societat de l'edat mitjana es dedicava principalment a l'agricultura. I com no, una societat ubicada a la península Ibèrica, a un clima mediterrani, doncs els seus principals conreus eren la trilogia mediterrània. Recordem que la trilogia mediterrània són els conreus del blat, la vinya i l'olivera. Tot i això, els musulmans van introduir importants innovacions, en especial en el camp del regadiu de nous conreus. El regadiu va introduir una xarxa de sínies, un tipus de molí que mogut per la força animal obtenen aigua que fan que traslladen uns canals i sèquies que asseguraven poder regar els camps. I també l'altra innovació van ser nous conreus: cotó, anyil, una planta titulera, arròs, canya de sucre, albergínies, carxofes. A més de l'agricultura, a la ciutat es va desenvolupar una producció artesana de gran qualitat. En ceràmica, en cuir, floreria, armes. De fet, avui encara, a ciutats com Còrdova, hi ha molts objectes de cuir repujat de gran valor que ens hi venen, o de gran qualitat més dit, que ens hi venen d'aquesta època. Al-Àndalus també va ser un centre important de comerç. Venia els seus productes artesans i importava, sobretot, esclaus i or. El negoci d'esclaus és un negoci molt lucratiu. Les monedes més utilitzades van ser el dinar d'or i el dirhem de plata. Societat. Després de la conquesta, la ràpida conquesta, els musulmans van ser molt tolerants a les religions que hi havia a la península Ibèrica, bàsicament cristians i jueus, de manera que molts es van quedar a la península. Això va ser un bon inici, perquè posteriorment sí que és cert que els conflictes van començar a succeir. Com estava estructurada aquesta societat? Bé, direm que el grup més poderós està format pels conqueridors i els seus descendents. Bàsicament eren àrabs i berbers, però dins d'ells n'hi havia grans diferències. Els àrabs ocupaven els càrrecs de govern i les millors terres, eren els rics els que governaven. Els berbers, en canvi, tot i que eren molt nombrosos, no van obtenir tants beneficis i fins i tot alguna vegada es van revoltar contra els seus caps, els àrabs. En un segon estadi tenim els muladins, eren els cristians que van adoptar l'islam. Adoptaven l'islam perquè així evitaven pagar impostos. Els mossàrabs, que eren cristians que van continuar practicant la seva religió, el cristianisme, pagaven impostos i a partir del segle IX van emigrar als regnes cristians del nord, fugint de les persecucions. Com hem dit, si un bon inici els musulmans van ser tolerants, a partir del segle IX això ja no va passar. Jueus, una minoria molt activa en el terreny econòmic, residien en barris separats de la resta de la població. Cultura i art. Un món urbà. Les ciutats tenien una gran importància. Unes ciutats emmurallades, amb diverses portes que es tancaven per la nit per protegir la ciutat. Els carrers eren estrets i irregulars, com és una ciutat musulmana, com és una ciutat islàmica. Aquesta conformació de carrers estrets i irregulars fa que tinguin molta ombra i la calor sigui més suportable. La part principal de la ciutat era la Medina o la ciutat vella. Al seu voltant estaven els barris més populars, anomenats Ravals. De fet, avui en dia encara ens queden aquests termes i el Raval, per exemple, és un barri de moltes ciutats d'aquí o de Barcelona. Al centre de la vida política era l'Alcàsser, que era un recinte fortificat on vivien les autoritats. La vida social i econòmica es desenvolupava al voltant del mercat, aquí conegut com soc. Un altre edifici principal era la mesquita més gran, la mesquita principal, anomenada el Jama. Altre edifici també molt important pels comerciants era el Fondex. Era una mena de grans magatzems on guardaven les seves mercaderies. Respecte a la cultura, direm que a l'Àndalus va florir una cultura fabulosa, esplèndida. Avui en dia ens queden moltes restes, molts vestigis
del llegat cultural musulmà. A més, durant aquesta època va haver molts intel·lectuals molt potents que van influir les ciències i les arts, des d'Averroes, un filòsof, astrònom, jutge i metge nascut a Còrdova, a Maimònides, un metge i un teòleg jueu que també va néixer a Còrdova. El llegat a la nostra cultura, com hem dit, és molt profund, a les nostres vivendes, als nostres habitatges, parlaven de Còrdova, un pati andalús, l'aigua, la gastronomia, molts dels plats que tenim ara, el llenguatge, a la música. Les arts també van florir i ens van deixar un llegat molt important. Pintura i escultura no s'utilitzaven molt, s'usaven per revelar els edificis. I és que l'islam, a més l'islam més radical, o l'islam que s'ha acabat imposant, diu que no es pot reproduir cap figura animal ni persona, només Alà és l'única figura que podria reproduir-lo. Per tant, ni la pintura ni l'escultura es poden fer. Per tant, el que ells feien era decorar amb motius geomètrics, vegetals o cal·ligràfics. L'arquitectura sí que va tenir molta importància i parlem d'unes característiques molt concretes. Els materials que s'utilitzaven eren pobres, maó i guix, això sí, molt recoberts d'una abundant decoració. A més, hi havia una preocupació per crear ambients agradables i frescos, com fa molta calor, es van crear una mena de zones ambientades en una mena d'aire condicionat, però primitiu. I com feia aquest aire condicionat? Doncs amb moltes fonts d'aigua, amb ombres, en llocs ombrívors i frescos, i tot això ho perseguien a la seva arquitectura. L'art que utilitzaven era l'art de ferradura, que és aquest aquí que tenim, aquesta primera imatge. Veieu com les columnes, al final de la columna tenim uns arcs en forma de cercle i els arcs polivolats, que són aquests d'aquí on veiem que tenen petits lòbuls. I els edificis principals van ser les mesquites, els palaus, els castells i molts països, com en una cultura com aquesta, on París era molt important la vida social. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu.